Bueno, espero que estos últims 4 anys hàgiu disfrutat de l'estància en el PP, perquè la veritat és que no ho pareix. Han sigut els 4 anys amb més manifestacions que recorde des de que vaig néixer. I tot té una raó. En principi, despedir és més fàcil que mai. La gent no pot anar al cine o al teatre. I inclús n'hi ha gent que ni tan sols pot comprar el menjar de cada dia. Perquè els que suposadament anaven a baixar els impostos els han pujat molt més de lo que estaven. I ja, bueno, per a què parlar de València, la capital del PP? Parlem de béns que no triomfen, parlem de construccions inútils que se cauen a trossos, parlem d'una llengua menyspreada pels mateixos governants, d'una televisió inexistent i d'un sistema educatiu en decadència. La veritat, jo no sé vosaltres, però jo canviaria el PP. La cosa és molt fàcil, jo crec que aquestes són les primeres eleccions on per fi pareix que n'hi ha una possibilitat real de desbancar el PP del poder, després de 20 anys. Sí, amics, jo no he conegut una València sense el Partit Popular en el govern. Este any se presenten diversos partits polítics de l'esquerra que fent una coalició podrien manar el PP per fi on se mereix. El cas és que crec que és molt important que si no pensàveu votar, aneu a votar perquè cada vot compta i cada vot cap a l'esquerra serà una xicoteta oportunitat més de que això se faci realitat. A continuació, vos vaig a presentar un poquet a estos diversos partits que poden rivalitzar contra el PP. Abans de que algú s'ho pregunte, Ciutadans no ho vaig a ficar perquè per a mi, igual que per a molta gent, Ciutadans no és més que una llavada de cara del PP. És a dir, no és més que els mateixos pijos corruptes que han canviat de nom i de color. Dit això, comencem en el repàs. Podemos. Podemos és la força emergent de l'esquerra. Han agafat moltes de les propostes del 15M ja fa 4 anys i les han dut a un partit polític i, per tant, a la Generalitat, possiblement. Sí que és cert que en estos últims mesos han canviat la seva postura tan radical i han apostat per unes mesures més centralistes, però continuen sent una opció. El Partit Socialista o, en este cas, el PSPB. El PSPB sí que és cert que forma part d'aquest bipartidisme del que tan farts estem, però la veritat és que en València continua sent una alternativa per a llevar el PP del poder, així que cal tenir-ho en compte. La veritat, ja te dic, no tinc massa coses bones que dir d'ells. I per a mi el punt fort d'aquest partit, sincerament, és quan formen una coalició com la que en este cas se podria formar. Esquerra Unida. És el partit que va perdent força, per lo que pareix, però encara està ahí. Un partit que històricament ha representat a l'esquerra no sols en València, sinó en tota Espanya. Així i tot, per als més conservadors, encara que de l'esquerra, poden seguir-lo votant, perquè segurament tindrà algun escó i n'hi haurà possibilitat de fer coalició en ells també. Compromís. Esta agrupació política és la més puntera en València i la que jo sincerament crec que encapçalarà l'oposició contra la dreta del PP i de Ciutadans. El seu eslògan amb valentia i les seues propostes, aparentment, propostes que ajudaran al poble i sobretot caracteritzats per una identitat valenciana que altres partits com Podemos o com Esquerra Unida no tenen tan profundament. Bé, no vaig estar aquí 2 hores dient coses de cada partit, però espere que per lo menos vos hagi picat el cuquet d'investigar més sobre estos partits polítics i intentar votar algun d'ells per així per fi desbancar el PP. De veres, per favor, tinc ganes de que València siga governada per algú altre. Vos deixaré ahí baix, en la descripció, tots els programes polítics dels diferents partits que acabo de comentar. Així podreu mirar més profundament si vos agrada algun i si voleu votar. Dit això i sabent que per fi podem canviar les tornes, no n'hi ha res més que dir, així que fins una altra!